El mite de Lucrècia va servir com a estímul per als artistes, i és per això que trobem moltes versions d'aquest mite a l'art. Fem un repàs a les millors reproduccions. La primera està datada al 1571. És un oli de l'artista Tician. En aquesta obra trobem el moment entre un forcejament entre un Tarquini barbut i pèl-roig i una Lucrècia nua i de mitjana edat. Seguint cronològicament, l'any 1750, Andrea Casali va perfeccionar la imatge d'una Lucrècia totalment nua. Aquest cop trobem a la protagonista suplicant a l'espectador la venjança de la seva tràgica aventura. Finalment, abandonem la pintura amb una obra d'origen espanyol, Eduardo de Rosales, datat al 1871. Aquesta versió, molt més tràgica i fosca, presenta una Lucrècia ja moribunda i, a més, impregna el moment en què Brutus jura davant dels déus la seva venjança en contra de la monarquia romana. Però la major aportació a l'art sobre aquest mite té procedència mataronina. Damià Campeny i Estrany va néixer l'any 1771. Va ser deixeble de Salvador Gurri i Nicolau Traver. L'any 1796 va guanyar una pensió de la Cambra de Comerç per viatjar a Roma i estudiar a la capital italiana. Va enviar diferents obres, des de Diana i les seves nimfes sorpreses al bany per Acteo, fins al jove Paris, que encara porta a la mà la causa que va desencadenar una batalla entre les deesses de l'Olimp. Però la major obra, la que guarda dins de la Llotja de Mar, on trobem l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, és la Lucrècia moribunda. Aquesta obra mestra de l'escultura catalana obté les proporcions següents: 1,3 metres d'alçada, 0,62 metres de base i, finalment, 1,23 metres de profunditat. La Junta de Comerç va acusar el seu autor de plagi d'una obra anteriorment ja existent, la Cleopatra, 1805. Va ser Antonio Cánova i l'ambaixador espanyol a Roma els que van aclarir l'autenticitat de l'obra. El traspàs de guixa a marbre, tal com la trobem actualment a la Cambra de Comerç, no es va fer fins passat 30 anys, quan el 1833 va arribar un bloc de marbre italià i va iniciar la seva transformació. Finalment, la versió de marbre va ser presentada en societat al febrer de 1835, localitzada ara al primer pis de l'edifici de la Llotja de Mar i que va donar nom a una de les sales més solemnes. Tu sei parte ormai di me e non potrà finire mai. Sei tutto quello che vorrei, la mia vita. Se tu sei parte ormai di me. Illumina l'immenso